Descansem. Ara tornaran a aparèixer tots els enemics, però com que aniré corrents cap al jefe, doncs me la suda. Vinga, passarel·la. Recte. Hasta luego, Lucas. Me la suda. Vinga, vinga, vinga. Jefe. Te viene, jefe. Uau. Te viene, jefe. Que el deixeu anar, ja està bé aquí lligat. Hòstia, que va a cavall. What? Bueno, és un senyor arbre. Amb la meva màgia de foc... Si el toco... de un sol cop. Nota que es millora les cures. I ara es nota que no he millorat la meva vida. Hauria d'haver ficat més vida. Espera, a veure quins anells porto. Aumenta fuerza y agilidad. Paso de fuerza y agilidad. Dona'm vitalitat. Dona'm vida, xaval, dona'm vida. Si no l'he ni tocat, el jefe. Hasta luego. Per què me deixen un xorro de sang al meu pas? Ho esteu veient? Ai, que puc cridar a un ajudant. Ara tinc un ajudant. Per què no puc omitir? M'he de omitir, pressionar A. Estic apretant A. Slurmf! Què passa, mestre? Estic jugant des de l'Steam Deck i prou bé. Sí, a mi amb Linux em va perfecte, però quan jugo amb Linux i faig stream a la vegada, llavors em petardeja. I per això l'estic jugant a Windows. No em deixa passar el... Ara, ara sí. Vaja, aquí som de deixar. Holy!
A veure, encantem l'arma en foc. Au. Vale, ara no el puc matar. Vinga, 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 que li foto fort. Uau, ell m'ha fotut fort. No, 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 no. Cura't. Coño, estás aquí. Però mira, l'he cremat, eh? Li vaig fent mal. On ets, fill de puta? Soc. On és l'enemic? Ai, corre, que m'ha matat el meu company. No! És que quan te poten insta-kill... Quan et poten insta-kill és que... També, a veure... Estava veient com cargava l'atac i jo allí fotent-li. Ànims. Vinga, algun ajudant, sisplau? Algun ajudant? On sou? Aquí, llamar, sí, qualsevol. Oh, no, no, no l'he cridat. No sé que l'he cridat. No sé si l'he cridat. Ara, ara, fuig, fuig, fuig! Jo no sé què fa, però també li anirem xuclant les merdes aquestes. Estava... Feia 3 hores que apretava el botó de rodar i el tio encara ha fotut una hòstia més. Ha mort el meu amic?
Prou! Per què no el puc enganxar? Fuig, fuig, fuig! Ei! Joder! Joder! Vale, em passo a les curacions bones, ja, eh? I encantar l'arma... Vinga, va! Fot-li foc! Fot-li... No! Cura't! No! Per què m'empales? Ah, però encara... Encara estava al món dels vius, oi? O no? Ei... No, m'he equivocat. On ets? Au! Au, au! Va, vinga, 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 vinga! No! Que ja ets meu, que ja ets meu! Fot-li! No tindràs una segona de vida, no? Això és el que he fet. Ua! A veure... Punt de guardat, senyors i senyors. Punt de guardat. Què és tot això? Per què tinc tot això aquí? Experiència gratis. Anem-la a buscar tota. Era fàcil, aquest, eh? Era fàcil, la veritat. Aquí podria crear un punt de guardar, però és que no em dóna la gana gastar-lo aquí. Perquè en tinc altres molt a prop. Ei, merci pels bits, doctor Felip. Feia com 2.000 milions de segles que ningú em donava uns bits. A veure... Subscripcions i coses així, sí, però bits? Vale, això ens explica en part de la història. In death, may you continue to shine as the radiant paragon you are in life. And may your dedication to our cause be remembered evermore. Oh, sí! És un dels pilars de foc! I he arribat! Purificar el foco! Uhuh! Que vaig dir bé, per cert, doctor Felip. Merci per venir.
Vale. Poco purificado. Tinc 9.000 punts d'experiència. Ens hauria de... ens hauria de gastar. Ei, això és camí nou? Aquí no és d'on venia. Oi? Hello, little friend. Do you want to play? I know some fun games. Are you hungry? What do you eat? You're smelly. Maybe I should give you a bath. Mejorar al personaje. Vida. Un, dos. Dos punts. Dos. Dos de vida. Directe. I intended to see if the ones who inhabit this swamp might be potential customers, but they seem quite focused on heads, including the removal of them. So, I thought it best to keep my distance, in case they took a liking to mine. Not that many ever have with this face, huh? It's an odd light that burns in your lamp, friend. Of course, in the darkest moments, the only light you ever really need is the light of Aureus. He watches over his followers. He just does so in curious ways sometimes, that's all. It's an odd light that burns... Of course, the only light you... He watches over... He just does so in... Hello again, friend. Pequeños fragmentos no hay, uy, los grosos. No hi ha res que estigui tot en verd. May your path be blessed. Vale. Anem al punt de descans, a veure si ens expliquen alguna cosa nou, perquè ara... a la ve... a la ve encès una de les... antorxes aquelles segur que em donen algo extra. Several of our sacred texts tell of Saint Latimer, a noble knight and most devout follower of Our Lady, canonized after he sacrificed himself to help show the hallowed sentinels what was necessary for the greater good. Many have given their lives to sustain the beacons, but Latimer was the first and remains one of our most venerated figures. Our holy work continues. Let Aureus's will be done. Several of our sacred and noble... You look tired, friend. Ningú em dirà res més. He fet una cosa molt important. That heretical as are you. I'm flipping very much. You again.
Bueno, per aquí no. Ah, hi havia... Anem a parlar amb aquest. Aquest me donarà coses del... del jefe que acabo de matar. Per exemple, el seu escut... Aquest escut comença a ser una mica... interessant. Una enastada que empunyó tan Latimer de los Centinelas Sagrados. A la barda, no la vull. I això d'aquí baix què és? Home, aquesta armadura sí que la vull, eh? Si no vaig equivocar, és molt millor que la que jo tinc. Perdo 100 de foc, de atenuació de daño de fuego, però guanyo 220 de físic, 30 de sagrat i 40 de atrofia. Mare meva! A veure, i la resta, què? I els teus guants i això, què? Ho hauria de poder... Espera, a veure... Espera, potser peso molt, ara... Ah, mira, càrgame... Estic al límit. Bueno. A veure, deixa'm pensar... La seva arma no la vull. Els seus guants... Que m'hauria d'apuntar... M'hauria d'apuntar les estadístiques. Està molt malament que no em deixin mirar les meves aquí, ara. En fi. Ai, espera, a veure... I també tenim... Això, res... I això... Ep! Vale, tinc dos ulls. Puc ficar aquest, que és... Em dona una càrrega d'exanimació i 15% de resistència a l'espanto... i un 25% extra de curació mentre estic al món de les sombres. Encara no sé el que és una cometida funesta. De moment deixarem aquest. Vale. Em vens alguna cosa nova? Chosen bearer of the lamp, like you, aquest anell és nou. Anillo adornado con un hilo de huesos diminutos y un ojo nuboso que todo lo ve. Aumenta la resistencia al espanto. Molt bé. No sé què és tot això, tio. Aplica veneno a tu arma.
until her embrace. Veure, i tu? Va, res. Vale, també he d'anar a parlar amb el senyorito aquest d'aquí. Espera, primer. Tornem al món dels vius. Aquí aquest senyor. This land is overflowing with to offer you little. Also, say nothing of this. They are already conflicted. Troubling them further only endangers them. En vens algo nou? També m'agradaria que em diguessin si ja en tinc o no en tinc d'això. Però bueno. Vale, you serve a higher purpose, Crusader. Vendre coses. Em falta 800, mira, sí. No, ah, 850. Bueno. I em falta 53. Vale, ja puc pujar un nivell més. Millorarem que... Vale, tinc força a 15. Tot a 15. Lo que m'interessa, vitalitat 22. Més vida. Això de multijugador, què és? Llamar a portador de lámpara, llamar a amigo, acompanyar a portador de lámpara, massacrar a portador de... Vale. Jo ho hauria de fer, però en una zona normal, no? Sí. Espera, aquí també tinc molta més gent amb qui xerrar. But if in doubt, you heed the cat much as he might think otherwise. Aquest diu el mateix. I el Chucho el puc acariciar. Hola, maco. I ja està. Molt bé. Caceria. Vale, porto 1 hora 42. Vale. Vale, ho deixarem aquí. Queden 14.
Molt bé, penya. Pues moltes gràcies a tots per estar per aquí. I ens veiem tonight o demà o quan sigui. Que vagi bé.